Quin despropòsit! Un programa presentat per la Mar Vilamajor i en Guillem Gea. Hola a tothom, què tal, com estem? Molt bé, Mar, tu què tal, com estàs? Molt bé, un dimarts més aquí, acompanyats, molt ben acompanyats. Molt ben acompanyats, sí. Perquè els que ens estigueu veient per YouTube, tenim aquí amb nosaltres avui els avis de la tertúlia d'avis del dimarts, que s'emet cada dimarts a les 11 del matí a Vilassar Ràdio. Correcte. Per aquells que encara no l'escolteu, no sé què esteu fent, perquè és la millor tertúlia de totes. O no, m'equivoco? No, i ara... Aurora, al micro, ens hem d'acostar. Ja no puc més, me'l menjaré. Bé, per què no comencem una mica presentant els nostres convidats? Clar, perquè tu els coneixes molt bé, però jo és el primer cop que els conec, que ens coneixem, que estem aquí xerrant, llavors jo crec que és ideal doncs, que us presenteu una miqueta, cadascú així individualment, 3 cosetes i tirem endavant. Quedaràs esgarrifat. L'Aurora diu que quedaràs esgarrifat i jo no ho crec, Home, perquè no. són gent molt simpàtica, home. De vergonya. Aliena. No pas, Aurora. Sempre preguntem als nostres convidats, avui sou vosaltres, què és el que han fet al cap de setmana. Per qui voleu començar? Va, Feliu. En Feliu sóc jo, En compte. Bé, què hem fet? Doncs mireu, aquesta setmana, al cap de setmana, un dematí normal, corrent, fins a preparar el dinar, més o menys, ajudar en el que s'ha pogut fer, i a la tarda mirar el Barça de les noies, Molt bé. que van jugar a les noies. La final de la Supercopa. Exacte. Correcte. I sí, m'ho vaig estar allà mirant. El futbol no és una cosa que m'entusiasmi, però si juga el Barça o sigui el que sigui, a vegades, com que no tinc res més que fer, doncs m'ho miro. I vaig disfrutar, em van agradar, Molt bé. Em van agradar i dic, bueno, mira, ja hem fet això, ja tenim això, de més. Oh, i tant. Sí, no, bé, molt bé. I després, no, què vaig fer més? No. Va venir el meu fill. El meu fill va venir a veure-mos amb el seu company, vam fer la xerradeta, allò que es fa sempre. Molt bé, la sobretaula, la família, no? Sí, i ja està. Vull dir, un dissabte corrent i normal. Genial. Molt bé. És així, és. Molt bé, perfecte. També espero que descansessis, Descansar, sí. Sí, home. Sí, jo dormo molt. Quantes hores dorms? Ai, no ho he comptat mai. Quan em desperto em llevo a les 6, vaig a dormir a les 12, quarts d'una. Ostres. Allà a les 6 en llevo, 6 un quart de 7. Tampoc dorm tant, No. Tampoc... Estàs dient que dorms molt, però... Feliu, per no dir-te que no dorms res. No. No, llavors fem la volta per aquí amb la senyora més tard, que vaig a buscar el pa amb la senyora, fem la volta, a vegades trobo un Joan que arriba amb l'autocar. Hola, bon dia, Joan. Bon dia. Ja corres per aquí. Sí, vaig de cara a la feina. Molt bé. Bon dia, ja ens veurem. Adéu. Per posar en context, el Joan és el cap d'informatius de Vilassar Ràdio, per als que no ho sapigueu. El Jaume també el veus al matí? Sí, a vegades també, sí, en Jaume també. Molt bé. Sí, a vegades va primer que en Joan, a vegades, en Jaume. Normalment, no? A vegades sí. Sí, ens veiem, hola, bon dia, què? Bé, ja ens veurem, adéu. El Feliu, que és molt savi, normalment ens deixa anar Molt savi. unes joies. De fet, en tenim una aquí de preparada, que la podem escoltar a continuació. És una llàstima i més val que aquesta noia tanqui la màquina aquesta i es comuniqui més amb les persones. I hi hagués més relació entre les persones. I aquesta màquina que no se l'escolti perquè la màquina normalment sempre et dona donar la raó. Perquè estiguis contenta i vagis tornant a picar. I en canvi, jo ja dic, per mi aquesta noia, el consell que li dono, que tanqui la màquina, que surti al carrer i que miri de trobar-se amb gent del carrer, del que sigui, i tenir una conversa normal i corrent com qualsevol persona. És que jo crec que una coneixença per màquina, com li dius tu, ha de ser una cosa molt freda. O sigui, no sé, o has d'estar molt sol, molt desesperat i necessites... Però és el d'avui en dia, T'ho dic per Clar, és el el que que es porta. sento a casa, és el que es porta,
Aquesta ets tu, Maite, la del final. Això és el que va contestar el Feliu, això de que deixi la màquina, és el que va contestar quan li vaig preguntar, quan li vaig posar el cas d'una amiga que estava coneixent un noi a través de xarxes socials. Ell va dir, aquesta noia que deixi la màquina i surti al carrer Quin perill. i conegui a la gent en persona. Clar. D'això Aquesta parlarem. frase- D'això parlarem més endavant també, perquè crec que hi ha moltes diferències aquí. També de conèixer la gent. Home, tu i jo coneixem gent a través dels telèfons. O sigui, Jo no tant, eh? Home, sí. Així Això esporàdicament. ets més tu, eh? Bueno. Després ho parlarem. No traieu els draps bruts, que no va. No obrim el calaix, no obrim el No calaix. cal, no cal. No cal. Aurora, et vols presentar? Ja, però què dic? Si Què ja has fet coneixen- què has fet el cap de setmana? Què he fet? No, el dissabte plovia, els missatges que rebia em van dir mama, no pujo. L'altre, mama, no pujo, que no hi ha tren. La gossa no pot anar amb un... I jo dic, no, tranquil·la. Jo, ui, que bé. Vaig estar sola el dissabte. I el diumenge, quan va sortir el sol, li vaig trucar a la Maria Rosa, perquè la seva filla no hi era, si m'escolta, no m'escoltarà. Li vaig dir, què, anem a dinar? I diu, vale. I vam vindre aquí a les Tres Leones, vam estar a la mar de bé, a l'hora del sol vam anar, vam tornar, i ja està. I ja està. Que bé. La Maria Rosa no ha pogut venir avui, però també normalment ens acompanya a la tertúlia d'avis. Sí. Molt bé, que bé que viviu, escolta. Doncs sí. Quan anem un dia a dinar als Tres Lleons aquí al costat, aviseu-me a mi també, que vindré també a menjar un arrosset. Sí, no, tot és bo. Jo vaig demanar una sopa de peix, que t'ho juro que feia anys que no menjava una sopa de peix tan bona com aquesta. No, de debò, eh? A més, és que trobes un caliu que en un altre lloc no el trobes, perquè jo he anat a un restaurant que havíem anat molt amb la Maria Rosa i ara hi ha un senyor que a la noia que serveix li vaig dir, que està el senyor? Diu, sí, doncs ja vindrem un altre dia. Ja està. Boicot. Exacte. Bueno, no diem noms, no diem res, eh? No. Res més lluny, res més lluny. L'Aurora també, com pots veure, ella és molt sincera. No. Sempre diu el que pensa Sí. i de vegades passen altres coses. A vegades... Experiència. Ui, ja comencem amb els mòbils. Ja estic sentint mòbils per aquí. No, Jo tinc parat. Espera, encara serà el meu. Sí. Jo tinc parat. Vaig quedar la setmana passada que els mòbils es quedaven dintre la caixeta, com als instituts, eh? Jo no, jo tinc ben parat. crec que Aviam qui és. Vera, Jo no vull mirar ningú, Aurora, però em penso que ha sonat per aquí, eh? No el porto, el mòbil. El tinc negre. Sí, el tens negre. Però que el tinguis negre, no? Vaig a trucar a l'Aurora. A veure, un moment, truquem a l'Aurora. Sí, truca. A veure... Truquem a l'Aurora? Te'n recordes del mòbil? Home, el tinc. A Vale. Veus que no sona? Ah, No sona. no, Perquè no, No és que sou unes males persones. Sempre he pensat malament de mi. Oh, a veure, que anem a trucar... Que anem Aurora, a... perquè és Anem a fer una ronda. Jaume, t'he vist, eh? Feliu. Què? No està no. disponible, el del Feliu. No. Mira la mama Maite, ja s'ajupa, que sóc jo. Ai, que sóc jo, espera. És el teu, Maite? Què dius? Ara resulta que l'Aurora que tinc jo no és l'Aurora aquesta, perquè ara m'està trucant l'Aurora. Ja no sé qui és l'Aurora, jo. T'has fotut. És que, T'has mira, fotut, eh? un moment. Però qui és l'Aurora, que Ara tinc? la truco jo, no ho sé. Ah, vés a saber. Ah, Mira, mira! que l'estic trucant. Mira! És ella! No, Aurora. Aurora. És el meu. Mira, és ets el tu. meu, ja. Doncs no el tens en silenci? No. Home! Qui va dir que el tinc Els que estan en silenci són els meus fills, que tenen prohibit totalment que em truquin. I ells ho saben. No passa res, perquè aquell dia ens va sonar el mòbil absolutament tots, perquè a mi també em va sonar, eh? Sí, i tant. La Maite m'anava fent, i a tu, A i a tu. Esclar, si tenia al meu A costat... tu va ser. Esclar, jo li sentia que li Aviam, tocaven no, a a mi ella. el mòbil no em sona així, eh? No. Aquest mòbil que sonava no era meu. No, el meu tampoc, perquè està a casa, que me l'he deixat. Bueno, bé. Bé. Ai. Per altra banda, tenim també a la Maite, Hola. que diria que ets la que porta més temps Sí. venint a la tertúlia d'avis. El Jaume deu saber la data, però molts anys. Fa molts anys. Perquè el Guillem ho sàpiga també de quants anys aproximadament estem Doncs parlant. més de 12, oi, Feliu? Ostres. Sí, bé, Déu-n'hi-do. Sí. tu vas venir abans que jo. Per això, més de 12, no? Jo vaig 14 venir o el 15? 2014, jo vaig entrar. El Doncs 2014 mira, tu ja hi estaves. Jo ja aquí. hi era, doncs, no Hi sé, eres. 15 anys, 14, 15 anys, més o menys. Sí, ben bé. Molts anys, no sé. I sempre tens coses a parlar, eh? Després de que
14-15 anys. Bueno, jo el tema que parlava abans sempre era de les plantes. Feia consells de plantes, les plantes de temporada, cada temporada, o sigui, cada setmana donava un consell, me preguntaven, aquí les senyores, em preguntaven coses, i intentava. Aquell senyor que hi ha allà dintre també em va preguntar una vegada, perquè a ell no li agraden gaire no cuida gaire les plantes i se li moren. Maite, les descrivies també, que semblava que fossin per televisió. Sí, caramba. I ja està. Caramba. És veritat. Doncs ara vull que ho tornis a fer també, alguna tertúlia. Bueno, doncs quan tu diguis. Avui has parlat una mica, de flors. Sí, un momentet. Bueno, és que m'has preguntat quin era el meu ofici i he dit que aquest és el meu ofici, que sempre m'agrada molt i que continua agradant-me. Doncs jo estava a punt de dir, com aquell senyor, jo he venido a hablar de mi libro. Us en recordeu, no? Pues això. Avui havies de fer el comentari del llibre i no l'has fet, Ja, però te'l puc fer ara mateix, Si avui, al final del programa, tenim 5 minuts, fas el comentari del llibre. Com vulguis. Te'n recordaràs, Aurora? Perdona, m'estàs ofenent, No, perquè jo m'oblido sempre. No, jo no. I menys del llibre. No, si el llibre m'ha agradat com aquest, que està molt ben escrit i m'ho he passat genial, no me n'oblidaré. Escoltem un tall que tenim de la Maite també. Bueno, abans feia més fred perquè el meu home té un cosí que treballava a l'aire lliure i es deia, cuando hace frío yo me pongo los calzoncillos marianos. Los calzoncillos marianos són aquells calçotets llargs. Aquells calçotets llargs. A casa se'ls posava i Jo m'hi he el dut. papa. Sí? Quan anava amb la Vespa, quan anava amb la Vespa, que anava cap aquí dalt a Granollers i tot això, que hi havia uns terrossos de gel així, em posava calçotets llargs. Marianos. Li deia, no sé per què, calzoncillos marianos. No sabeu la gràcia que em va fer descobrir el concepte de calzoncillos marianos. No sé a què venia això, però ho deia sempre. Oi, ja llevo los calzoncillos. Se'ls posava primers d'hivern, se'ls treia a l'estiu, anava amb els calzoncillos. L'home treballava al port, passava molt de fred, i ell es posava, sí, és veritat, i les samarretes aquelles de conxudes, però els calzoncillos marianos sempre me'n recordaré. És que no sé a què venia aquest nom, no ho sé. Ostres, que bo. I el Feliu al millor tot dient, sí, jo també els portava, els calzoncillos mariano, Sí. Anava amb Vespa cap aquí dalt, aquí a la Roca, que hi havia el quartel de la Guàrdia Civil. Hi ha unes roques que penjaven les candeles fins baix de tot. I tant. Un gel gruixut com el puny. Era perquè estava la Guàrdia Civil. Segur que sí, per això quedaven tots freds. Jo va ser l'únic lloc on vaig patinar, aquí a Parpés. Anava amb el meu pare darrere, amb la Vespa, cap amunt, i fem la curva i entrem a el que és la banda del Vallès, i la carretera tota glaçada. I dic, noi, quina glaçada. I em pare, jo pots ben dir-ho, jo no acabo de dir això, la moto endavant, jo de cul a terra. Però encara va sortir bé. I uns altres que pujaven també van caure. Això, una llàstima que no ho haguessis gravat perquè de cap a la PM, Segur. Allà hi havia molts accidents, a la carretera de Roca, quan jo era jove. Allà s'havia matat molta gent. Sí, la collada de Parpers és famosa. Sí, llavors, d'aquell dia vaig passar per Òrrius perquè la carretera encara no estava asfaltada. Era camí de sorra. Ja me'n recordo. I així allà no patinaves. Una pregunta que ara m'ha sorgit. Teniu tots carnet de conduir? Jo sí. Sí. Soc l'única d'aquesta taula exacte, no va dir, no tothom té carnet. L'Aurora es pixa. A mi ja se m'ha caducat. A mi no, me'l van renovar i vaig... Jo no me'l vaig renovar. Jo me'l vaig renovar fa poc i llavors em vaig vendre el cotxe al cap d'un temps. Tu te l'has renovat? A tu no te l'han renovat? No, o no l'has volgut és que no renovar? m'he presentat, perquè quan va morir la seva teníem un... Bueno, con tothom. I quan vaig veure la pensió vaig dir, cotxe no, prefiero otra cosa. I així va ser. Molt bé. Sí, el vaig deixar. I mira que la Montserrat, la meva filla Montserrat, em deia, mama, has sigut tonta, tenies que haver continuat conduint. I ara penso que sí, que ha sigut fantàstic, però no. I tu com portes el teu camí fins al carnet de conduir, Mar? Jo estic estudiant ara per al carnet de conduir. Nena, si és normal, la teòrica l'agafaràs a la primera, perquè jo la vaig aprovar a la primera. I ara
Llavors es feia tot aquell pandèmium allà a Montjuïc, que era la pujadeta, la baixadeta, havies de canviar. Allò sempre m'entrebancava. Vaig estar 5 vegades presentant-me. Sí? Era jo RQR. Al pràctic? Al pràctic, sí. I quan va ser l'hora d'anar conduint per dintre de Poble Nou, que a Poble Nou tots són carrers estrets i tots van pujada, a mig camí em va dir: "Té, aprovada, no cal que em digui res més." Li duria parlar, jo, home. Home, l'objectiu és que abans de l'estiu la Mar tingui carnet. Aquest és l'objectiu. Sí. Jo li he dit, aquest és l'objectiu. Abans de l'estiu la Mar ha de tenir carnet de conduir. Tu què creus, Feliu? El tindré? Sí, dona, sí. Sí, dona, sí, ja veuràs com sí. I si no, doncs mira, has tingut mala sort. I si no, ho deixem córrer, no? No, això no ho deixis pas mai córrer. Perquè... Bueno, jo hi vaig anar-hi i era molt interessant, llavors, quan jo hi vaig anar-hi, el donaven. El regalaven? Sí, com si fos amb un pot de colacau. Mira, hi havia una xicota va. d'aquí a Vilassar, una senyora d'aquí a Vilassar, i, esclar, ella és el seu cognom, i jo anava a darrere d'ella, i ens van posar tots dos de costat. I a l'hora de l'examen de teòrica, ella em deia: "Què, aquesta lletra, què? Marca aquesta." I ens tornava a llegir. Què, vols dir? Marca aquesta altra. Ah, vale. Va treure la teòrica, sí. Ve l'hora de fer les pràctiques, i era l'última, que quedava l'última, tothom ja estava examinat, i ve el d'això i ens diu: "Mira, vols que et digui una cosa?" Li diu l'instructor aquell, diu: "Mira, veus, et poso un pal aquí i el pal a darrere. Fes l'aparcament i ja està, seràs aprovada." Quina sort. Oh, és que no va aprovar. Que bo. Però què va fer? El primer pal el va tirar a terra i el de darrere també. Ai, que bo. Seré jo, literal. Home, No, dona, no. Ja Has veuràs de que no. tindre confiança. Però pensa una cosa, que allà ningú ens feia bufar, Que si haguéssim fet bufar. Encara millor. Això que dius tu, Feliu, tens raó. Jo estava molt nerviosa, tenia la floristeria quan vaig treure'm el carnet i em posava molt nerviosa. I abans d'anar a examinar-me, jo la teòrica la vaig treure la primera i el cotxe, o sigui, les pràctiques a la segona. Les noies de la botiga em diuen: "Pren-te una copa de conyac." T'ho juro, jo vaig anar amb una copa de conyac a conduir. En sèrio, o copa de conyac o el que em van donar. No sé si era conyac o el que era, però jo tremolava. Doncs Mar, ja tens consell. Sí. Abans el teòric i el pràctic, una copeta. Hi havia com un autocar, allò, un autobús, estrotinat, i allò era el bar. I tothom, abans d'anar a examinar, tothom passava pel bar. Passava pel bar. Per nervis, clar, perquè estàvem nerviosos. Els nervis. No, jo no. Hi va haver un que hi va anar-hi 27 vegades. Hola. 27 vegades. I quan el té diu: ja el tinc, me'n vaig de voler-ho. Oi, 27 vegades. Jo abandono. Clar, no. Jo també. Jo a la 5ª abandono ja. I et coneix tothom? Quants diners es deuria gastar aquest home? Ai, a veure si sapigué. Verge santa. No valia tant, però valia. Tot valia. Sí que valia, sí. Podríem estar molt més temps parlant del carnet de conduir. Jo ja us avisaré, en tot cas, si algun dia aconsegueixo treure'me'l. Sí, dones, sí. Però passem a la següent secció? Vinga. Passa. Molt bé. Quina melodia, Ai, sí. Clar, això només pot significar una cosa, Mar. Sí. De què parlem? Ens posem més tous, ara més romàntics. Passem dels cotxes a l'amor. Bueno, a vegades va relacionat. Sí, no? Sí, tant. De fet, hi ha diverses cançons de diferents artistes que parlen com d'històries d'amor. Hi ha una de l'Olivia Rodrigo que es diu Driver's License, en anglès, que parla de quan es treu el carnet a conduir i se l'aconsegueix treure i ja ho ha deixat amb el nòvio, el que li deia que l'aniria a buscar amb el cotxe. I diu: ja tinc el carnet de conduir, però clar, ara passo pels teus carrers, no això en anglès, sense tu. I no et puc venir a recollir. Bueno, esperem que no et passi, no, Mar? Jo, sincerament, mentre tingui el carnet, si em passa, no passa res. M'és igual l'amor, jo vull el carnet. El carnet és el teu amor. Sí.
O la meva vida és el meu amor, Home, no? Depèn com t'ho agafis. Què opines de l'amor romàntic, Aurora? Molt, molt maco. Jo el trobo preciós. Jo l'he tingut 70 anys. 70, que no es diu ni un dia per l'altre. I hem viscut sempre de meravella. La prova és que vaig tindre la primera filla als 20 anys i sempre dic que amb el mateix marit, als 40 vaig tindre un altre. Vols dir que sempre ens vam dedicar bé. I ens ho passàvem genial, en tots els sentits, No, perquè els dos érem joves, jo tenia 15 anys, i jo no el coneixia amb ell, perquè jo volia una parella que m'adés 1,80 m, perquè jo ja era alta. Resulta que 1,67 m amb prou feina, el meu marit. Però era un amor i, escolta'm, continua igual. Sí. Que maco. Pues sí, el trobo a faltar tant com no us podeu imaginar, I no faig comèdia, perquè no soc de fer-ne, però, bueno, és igual, deixem-ho estar. És normal que t'emocionis. Només fa 3 anys, que va morir. I a més, 4 dies, allò que es diu en 4 dies, no, el meu marit va ser 4 dies. Se'n va anar dissabte i el dijous al matí era mort. I em van dir que no em patís, que era un encostipat normal i corrent. És molt fort. Però, bueno, ho has d'agafar bé. Sí. I tu has intentat continuar endavant? De fet, ho has fet? I tant. Sí, perquè jo no he sigut mai una ploramiques. No ho he sigut mai, em vaig arreglar. El dolent és que ara vaig dir una cosa que no l'hauria de dir perquè la trobo incongruent total, però és que va ser la realitat. Jo em vaig continuar vestint, arreglant i tot igual. Escolta, em van sortir pretendents que jo vaig dir, no, perdona, jo m'arreglo per mi, no per la resta. Vull dir que sí, ara no, ja poso la cara de pal i lo vella que soc, que és diferent. I tampoc, ni m'interessaria. Mai. He anat amb ell i n'he tingut prou. Ja estàs servida en aquest sentit? Sí. Molt bé. No voldria ningú, i menys a casa. No, mai. No. Molt bé. A més, tu, Aurora, tens molts fills. 4. ostres. Jo tinc la carrera acabada, nena. Jo tinc 4 fills, 6 nets i una besneta. O sigui, jo tinc honoris causa, ja. Vull dir que, escolta'm, i que n'hi ha ben molt amb la neta, són d'Itàlia, viuen a Sardenya. Venen per Nadal, i aquest any saps quin regalo li he fet a la nena, que té 3 anys? Quin? La col·lecció del Cavall Fort que els hi enviïn a Sardenya. Perquè amb els 2 nets, que tinc un de 12 i una de 8, que són de la petita, com és normal, per això vaig fer una neta, una noia més tard. Sempre li dic, per què et penses que vaig fer tan tard? Per què? Perquè em cuidis. No em cuida, és broma. Però amb la Lia és molt maca i li vaig fer el mateix que tenen els altres, la col·lecció del Cavall Fort. Molt bé. Sí, perquè ho tinguin allà. Tu llegies el Cavall Fort de petit? No, però hi conec. Jo llegia la Cucafera, que és la que diria abans del Cavall Fort, i després quan ja tenia la subscripció a la Cucafera i després quan em vaig fer gran, el Cavall Fort. I recordo perfectament les revistes, no sé si era una cada mes, diria que sí. Crec que sí. I m'arribaven a casa i de fet encara guardo una manta del Sam Sam, que era el protagonista de Cucafera. Era com un heroi que anava, disfressat, sí. I encara tinc la manta del Sam Sam. Molt bé. Sí. No, la Lia està molt contenta, de moment. És que la nena va a un col·legi d'anglès, la besneta, La seva mare li parla castellà, el seu pare li parla italià i la seva àvia, que és la meva filla, li parla el català. I a més, amb una cosa que també val la pena constatar-ho, l'àvia del pare de la nena viu a l'Alguer. I quan va la meva filla, sempre se n'assabenta que ha vingut, perquè ells estan a Cagliari. I la senyora és a l'Alguer, que és l'altra punta. I l'àvia li diu, háblame el catalán porque mi marido solo habla el corso y no quiero perderlo, li diu en castellà. I llavors la meva filla li parla sempre en català a l'àvia, o sigui, a la rebesàvia de la meva neta.
Déu-n'hi-do. Una de la meva neta. És que No, sí, és Déu-n'hi-do, moltes generacions. ja veus. És Que una maco per història això, completa. Sí. Sí, És molt i clar, maco. deu estar molt distreta. Clar. Vosaltres esteu també tan distrets com l'Aurora? Jo molt, també. Jo tinc 2 fills i 5 nets. I precisament m'has preguntat què fèiem al cap de setmana. Jo em van caure de cop, i a més amb un agregat. O sigui, i no els esperava, ara li explicava a l'Aurora, i llavors m'empipa una mica per la feina, i després quan se'n van anar, estic contenta, les estimo molt, però quan se'n van anar, ostres, Quan se'n van, quan se'n van, mira, vaig fer així, el meu home i jo, ai, els estimem molt, però quina... Ja han marxat, menys mal, menys mal. No, perquè, a veure, estem... Saps què passa? Que a la nostra edat ja tenim ganes de tranquil·litat. I són... A veure... Guanyo de col·leixada, jo, No diguis la nostra edat. Jo et guanyo de col·leixada. Bueno, però... No, bé. Bueno, no tant, no siguis tan presumida. No tant. Quants en tens, tu? 77. Jo 88, mira si et guanyo. Bueno, sí, 11 anys, sí. Sí. 11 Són anys anys. es noten, sí, I tant, sí, perquè jo 11 anys enrere no estava com ara. Maite, quan has dit que et va venir un agregat, Sí, què era? un amic del meu net. I si no és un amic del meu net, venen nòvies i venen... Sí, Però això és normal. És normal, sí. Jo m'han vingut gent de Rússia, sí, polonesos, un grec a dinar. A mi m'agradaria molt el teu, A dinar per Nadal. Mama, és que... I tots entre ells, quin idioma No parla? hi ha cap problema. La taula de casa de l'Aurora per Nadal és la ONU. Sí. És un Erasmus. És el que anava a dir això. No, perquè... és que venia de l'Erasmus. Però és que la Montserrat va fer un curs sencer a Montpellier i hi havia un noi grec que no tenien cap relació, eren amics, i per anar a Grècia es veu que no li anava bé a casa els pares. I la Montserrat, que sempre ha sigut molt així, i va dir, vols vindre a casa? Com sabia que tindria bona entrada, doncs sí, venia. I una noia, una era d'Itàlia i una canadenca també vam tindre una temporada. Sí, doncs els té de tot arreu. No, ja Internacional. Escolta'm, ja estàs acostumada. Aurora, T'ha agafat la vida d'una altra Perdona, manera. i tens un que és de... No, el meu gendre és Malassio. És Malassio, sí. Sí, és veritat. Sí, Malassio. Sí, no. per això dic que els té de tots els països. No, sí, el net és italià. Hi ha una pel·lícula, no l'heu vist aquella pel·lícula? Sí, francesa. Boníssima. Que té 4 filles i cada filla es casa un negre, un àrab, un italià, l'altre o sigui un de cada... La veritat és que és jo no... boníssima aquella Tu pel·lícula. l'has vista? És molt bona. No, jo no. És molt bona aquella pel·lícula. Es diu ¿Qué hemos hecho? Sí. Algo així. N'hi ha 3 versions, Sí. 3 versions, però són molt bones les 3. Jo del meu gendre, de l'asiàtic, no puc dir ni mitja, perquè és encantador. I què parla amb vosaltres? El en català. quin idioma? En El català, sí, és infermer de l'Hospital de Sant Joan de Déu, de la UCI, no. D'aquí... sí, és Malassio, però viu aquí. Ui, és el marit de la meva filla. Ja, Com bueno, vols que però visqui? jo que sé si viuen allà. Es diu Dios mío, Dios però mío. ¿qué te hemos hecho? La pel·lícula que me l'està ensenyant el Jaume. Sí. Dios mío, ¿qué te hemos hecho, no? I després, però després n'hi ha 2 més diferents. Jo, la veritat és que no he posat mai inconvenients, perquè he sigut... Tant el meu marit com jo eren molt oberts i hem viatjat molt i no hem tingut cap problema de cap manera. Però és maco, això? A l'hora de la sopa, com sabia que tothom diria mama, com l'has feta, que bona, i ara intenten imitar-la i quan mengen diuen no és com la teva, dic, doncs mira, us aguanteu. Passa'ns la recepta, no? Maite, tu vols explicar també la teva història d'amor amb el teu marit? Bueno, ho el vaig explicar una vegada, que va començar, no malament, però va començar amb odi. Jo li tenia odi, ja us ho vaig explicar una vegada. Mania. A veure, jo era molt joveneta i anava a una escola, tenia que agafar l'autobús. Jo baixava una parada i el meu home, que era no el coneixia, bueno, anava amb uns amics i jo baixava aquí i ell baixava a una altra parada. I quan les meves amigues i jo baixàvem, des dels autobusos eren de 2 plantes.
els que sortien de Santa Coloma a Sant Andreu. Nosaltres anàvem al col·legi de Sant Andreu. Amb uns canotillos ens tiraven besses al cap. Sí, besses al cap. I llavors jo el vaig conèixer així, i jo li tenia una mania i amb el temps em va anar perseguint i... Va sorgir. I va anar perseguint i va anar... I al final, mira, em vaig casar amb ell. O sigui, sí, va començar així la història. I tant insistir, jo no el volia, de veritat, no el volia, no. Li tenia, mania. I però mira, em vaig casar amb ell i portem 56 anys de casats, més 5 de nòvios, o sigui, 61 anys. Jo l'any que va morir feia 70 anys, que anàvem jo. Tu em vas guanyar, però ets més gran que jo. Sí. I, i ojalà em visqui molts anys més. Tant de bo. Bueno, això és el que diuen, no? Quienes se pelean se desean. Sí, i com és normal, sempre dic que la vida en parella no és plana, no és una planera. Bassa d'oli, no, és un gràfic. Sí, el que passa és que ara es cansen en seguida. Sí. Ara, el primer entrebanc i ja està el problema nosaltres tenim un amic ara, precisament el jefe del meu fill, que té 70 anys, o 71, i aquest home, per una sèrie de circumstàncies, també porta 40 anys junts o així. Ara es vol divorciar. I jo dic, però com pots divorciar ara? Un malentès entre la filla i la mare, que la mare li fa costat a la filla, i per això s'ha de divorciar. L'amor de Déu. Jo no ho entenc, No sé si s'acabaran, No sé si s'acabaran divorciant, però... I també per interessos una mica monetaris, Aquí ja... Això ja és una altra cosa. Sí, perdona, però si hi ha amor... No vull dir... No. Discrepo totalment. Tu discreparàs, però aquí hi ha molts interessos econòmics, per lo que jo veig, Davant de la necessitat d'estar amb una persona... No s'estimaran tant. Dic jo, tampoc estic a casa seva, jo no estic a la seva... No, però és cert. Vull dir, no ho sé, però no entenc, no entenc. Tinc una coneguda també que amb 69 anys, fa 2 anys, va dir prou. I portava també molts anys. Mai és tard. Mai és tard, per sentir la llibertat. Sí, exacte. És el que em va explicar ella, va dir, però, això arrossegava, no és d'avui per demà, això ja arrossegava ella a temps, no s'havien entès mai. O sigui, persones molt diferents, i hi ha homes que, saps el gran problema, no sé, nosaltres, és quan un home es jubila, el gran problema, que si no se sap adaptar a la jubilació és un problema per la dona. Perdona, però la dona moltes vegades té la culpa de quan l'home... La dona és que he de fregar, és que he de limpiar. Perdona. Ai. No. Aurora, escolta'm una cosa. Perdona, si tens una persona que estimes i es jubila i la tens a casa, nen, què fem avui? Però i si el nen no vol? No, llavors et quedes al costat d'ell i jugues, i estàs explicant un acudit i fas bromes. Sí, com sigui, de vegades és millor agafar camins separats, escolta. Hi ha moltes històries a darrere d'això, Aurora. Sí, total. Ara és molt llarg això, però hi ha gent, precisament aquesta persona coneguda, l'home es va jubilar i es va sentar al sofà i no volia anar enlloc ni fer res, i ella és una noia com nosaltres, activa, fa milions de coses, i clar, aquell senyor que no es volia aixecar del sofà per res, no sé què dir-te. Ja li va dir que li sortiria morena. És complicat. No. Molt complicat. Aurora, de veritat, Aviam, Feliu, que estàs aquí. És que, mira, de veritat. Mira, l'has vist com estava? L'heu vist? Clar, dormint. Arrepenjat a la cantonada, pràcticament dormint. Feliu, com que s'expliquen totes, doncs que vagin explicant-se. Aquest matí el volies fer canviar. Però escolta, Feliu, explica la teva jubilació. La meva jubilació, estupenda. Cool. Vaig jubilar al 68. Bueno, molt bé. La meva senyora, vaig esperar que la senyora tingués el 65. Sí. I ens vam jubilar tots dos. Una pregunta, la teva senyora t'ajudava amb la feina? O sigui, estava a la botiga amb tu? Sí. No ho sabia. I jo també. Sí, els dos. Tots dos. Jo estava a l'obrador fent botifarres i ella despatxant a la botiga. Ja se sap, això. Com us vau conèixer amb la teva senyora? Mira, ens vam conèixer al Bellamart. Jo acabava de fer el servei militar, vaig al Bellamart. Ja la coneixia d'abans i tot això, i ens vam tornar a trobar. Hola, què tal? Bé, m'està enraonant, parlant, allò que fas, que si aquí, que si allà, que si tombes, arreglant el món. I llavors dic, què?
què penses fer? Diu, això tu, què? Què? I si ens prometem, ves, que em va bé a tu, sí, doncs a mi també. Molt romàntic, Així és. No. Una cosa... No, així mateix. Dic que és que les coses són com són, és la realitat. Però, és igual. Però, Corramos un jo tupido velo. Però jo una vegada, no aquesta, una vegada abans, em van dir, què és l'amor? Em van fer aquesta pregunta. Jo els vaig dir, l'amor és el principi de la felicitat, que neix, no mort, creix. Fins aquí. És molt maco. Això que has dit és molt maco, Feliu. Molt maco. I que canvia, va canviant a força dels anys d'una cosa a l'altra. I de versos n'he fet bastants, però n'hi ha un que és el poema d'estiu, que a la canalla se n'en riuen, però jo ara li he posat música. Però, diu, m'agrada llevar-me de matí i anar a pescar a la platja i veure el sol sortir i l'aigua besar la sorra blanca. M'agrada llevar-me de matí i veure sortir les barques de l'espigó de Garbí que sobre l'aigua fan estelades. M'agrada llevar-me de matí i veure el llagut salpar l'aigua, governat pel vell marí i estenent la vela blanca. M'agrada llevar-me de matí i seure'm a la sorra humida encara i a l'horitzó aquell fil d'or tan fi que anuncia la nova albada. M'agrada llevar-me de matí i veure com la brisa t'acarícia la cara. M'agrada llevar-me de matí i estar amb tu un trencalaonada. Que bonic, Feliu. Que maco. Que bonic. És que fa unes poesies. Que bonic. És preciós, Increïble. Feliu. Aquest és per la meva senyora, li vaig fer. Oh, que bonic. Això sí que és un regal, Feliu. Clar, això és un acte d'amor total. Oh, Sí que que ho és, bonic. sí. No, és així, D'aquestes coses avui en dia ja no n'hi ha, Manquen. Doncs quina pena. A mi que m'escriguin poemes com el Feliu a la seva dona, si us plau. Jo tenia un amic, al col·legi, que ara que dius això, després el meu home me les va fer trencar, que quan jo anava, a mi em castigaven molt, i anava a classe després de la classe, i aixecava el pupitre d'aquells de tapa, i sempre trobava un poema. I vaig estar molt temps, encara és ara, i no sé qui era. M'ho imagino, Molt maco. Molt maco. Em trobava un poema cada dia i, clar, deia, però qui pot ser? No vaig... em vaig imaginar-m'ho, però no he sabut mai. I crec que és una persona que és amiga del meu marit i meva, i un dia que el vegi, que ara no viu, li diré, escolta, eres tu que m'escrivies els poemes? Tenies un admirador secret? Un admirador secret, sí. Però mai m'ho va dir. Cada dia tenia un poema escrit. Jo crec que els copiava d'algun llibret d'aquest, però sí, clar. Però la intenció és el que compta. Sí, però cada dia diferent, Bueno, cada dia no, cada vegada que estava castigada. Ell devia també estar castigat, i jo que devia estar castigat, també, clar. Jo he de confessar que això ho he fet un cop. Sí? Sí, al col·legi. Ah, sí? Que bonic. Vaig copiar d'internet, semblant un poema, i vaig dir, doncs vinga. I ho vas fer amb una I ho vaig noia. amagar a sota de taula. A sota la taula. Sí. Això és molt maco. Però mai va saber que era jo. Jo No, vaig deixar veus? i... No. Quina gràcia. Doncs com a mi em va passar. I a més, jo he sigut sempre molt bleda, no he tingut massa picardia. Segurament una altra persona ho hagués investigat. Jo pensava, mira, m'agrada. Però no, i mirava, com que no veia ningú que em fes cap senyal ni res, doncs pensava, no sé qui deu ser. Jo va ser molt més senzill. Els meus pares, el meu pare era el president d'un club d'escacs a la Barceloneta, que tenia molts èxits, i la gent més o menys una mica bé posaven els fills, i una de les filles era jo, que tenia 15 anys. I anava amb un cosí meu, que era cosí germà de la meva mare, perquè havia nascut més tard, però sempre anàvem amb la colla aquella, que al anar amb el meu cosí ja podia anar lliure. No, i vaig anar al club amb els meus pares, clar, i va vindre una colla de joves que no eren de l'edat nostra, i jo sempre pensant en el 1,80 m, i em va vindre a buscar l'Esteve, i vam ballar, i jo vaig quedar, mira, a la mateixa alçada. I no, però no me'l vaig mirar gens, us ho juro, en cap sentit, perquè jo era molt nena, eren els 15 anys de llavors, jo estava estudiant, i ell em va dir,
com era de la Barceloneta, diu, qui ets peixatera? Jo li vaig dir, perdona, estic estudiant. O sigui, allò era un punt baix, I jo no, el vaig deixar i ja no, ni vaig pensar en ell. I un dia surto de l'institut, però hi havia passat ben bé un mes, i me'l trobo a la porta esperant-me, dic, què fas aquí? Qui t'ha dit? Ui, he estat investigant aquí, aquella, l'altra. Aurora, i no hi havia internet ni telèfons, Ni res. Que s'espavilaven els nois, I tant, i estava allà a la porta, i a partir d'aquell dia jo crec que ja vam començar a anar junts, perquè va demostrar molta atenció, molt de carinyo, molt d'apreci, molta educació, i això també ho comptava. S'ho currava molt els nois abans, Sí, no com ara, perquè mare de Déu senyor, de veritat, Però jo crec, Mar, perdona... No hem de generalitzar, Mar? Això no es fa, Mira, jo m'he trobat a cada personatge, us diré, de veritat. Mar, un incís. Però és que les noies no eren les d'ara, Vull saber... Vale, el fas d'incís i li pregunto a la Maite. No, digues. No, que les noies no eren com les que... Jo veig alguna nena per aquí que deuen tindre 15 o 16 anys, jo penso, no, a mi no és el meu. O sigui, no hi ha necessitat, perquè si ja treus i ensenyes i ja és... Tot ja està fet. No és el... Però és el temps, nena. Sí, exacte. Però si una no hagués començat, i Adán i Eva fa molts anys que van morir. Vull dir que, escolta, hi ha una mica de suspens en tots els sentits. I d'intriga, Clar. Home, clar. Perquè això de pim-pam, pam-pam, ja està tot. Què? Ja està, ja no queda res. La vida no és això, la vida és, com diuen aquells, currar-t'ho, és treballar-t'ho, i vinga, i una poesia, i un detall, i una flor, i un... Si us plau, sí. És que és això. Ara vull saber, després d'aquesta conclusió, què diuen les netes de la Maite? Bueno, doncs el que dius tu, que no hi ha... Les meves netes, en tinc la més gran, farà 20, l'altra té 17, i el petit en té 11 i pico. I les dos grans, dic, què, nenes? La més gran diu, iaia, no hi ha res de bo, carinyo. No hi ha res de bo. No hi ha res de bo. Sí, quan era més joveneta anava a les discoteques, va deixar d'anar perquè diu que allà que no li agradava, ara ja no van a discoteques, i surt amb una colla de tota la vida, però dic, no, iaia, és que no hi ha una persona... Diu, mira, de la meva edat, diu, són nens petits. Diu, són nens petits. Diu, i els una mica més gran, diu, hasta 25 només pensen en guanyar alguna de diners per anar-se'n de festa, diu, no pensen en res sensat. No, això em diuen, les meves netes. Veus? Mira. No pensen en res sensat, no sé. Hi ha excepcions. Si hi haurà excepcions... El Guillem diu que ell és una excepció. Però, perdona, tu seràs una excepció i n'hi deuen haver-hi. N'hi ha molts. Sí, però jo no els trobo, És el que, tu no els On s'amaguen? Mar, deixa-ho estar. Quan ja ho trobaràs. Hagi de ser, ja serà. Clar, ja ho trobaràs. I te n'adonaràs. No ho has de buscar. No, però escolta, no ho has de buscar. Bueno, buscar-ho no, però el que deia el Feliu l'altre dia, estan enganxats molt als telèfons, molt. Deixeu el telèfon i sortir una mica més. No van a puestos, mira el que deia de les cats, no van a puestos, tampoc hi ha, O sigui, jo les meves netes, on la que viu aquí a Vilassar, què hi ha aquí a Vilassar per un centre que... No. Pregunto, Per als joves, ja t'ho dic jo. La festa major i ja està. Doncs el que et vull dir, que no hi ha uns centres per anar a la joventut. La meva Núria se n'anava amb totes, que encara són amigues de l'institut, anaven a Mataró. A Mataró. Perquè van amb la filla de la Marta, que ja el coneixeu, la Marta, ara es truquen, que vinc de Galícia. Se n'anava. Aquest estiu van dormir les dues a la platja un dia. Diu, mama, ens hem quedat la Marta i jo a la platja. Les dues ja 40 i pico. I s'estima, l'altre dia ho deia amb l'Àngela, que s'estimen, però tota la colla, perquè quan ve la Marta ja truca a la resta, a la Lleonela aquesta, l'altra, la Viuse, i es troben, i escolta'm, estan encantades de la vida, però cadascuna ha agafat el marit per la seva banda. La meva filla mateix el va trobar a Canadà. El va trobar. Bueno, a veure, sí... Això va com va. Sí, això va com va. Però era més fàcil abans. Però aquí a Vilassar, per exemple, hi ha el Pirinaic, centre excursionista, que fan excursions, fan sortides. Bueno, però això... Que ho poden fer. Allà
Què més? Espera, que hi ha altres coses també. Hi ha la part de cants corals, hi ha corals joves, de gent jove, Però ha de gospel, tot això, però són joves, tots són nois joves, no són les corals meves que són vells. Feliu, Si però són joves... això ha de ser des de jovenets que tinguin un grup que vagi... Jo no et dic que no hi hagi res, però en general. En general. Sí, exacte. I Bueno, després nosaltres- això, que el que diu l'Aurora, que veig pel carrer, com ella veu, com jo, que va a la joventut, tots van amb el telèfon enganxat. No es miren això a la sí. cara, no es miren... O sigui, potser passarà un noi o una noia que són macos, carai, mireu-se a la cara, que potser sortirà algú. No es miren a la cara, van amb el telèfon o la mà. I el que això ha implicat és com que després a l'hora de sociabilitzar i de parlar amb És el algú... que t'estic dient, parlen pel mòbil. Sí, i al parlar en persona, per exemple, fa moltíssima vergonya i ningú s'atreveix a dir res, ni com es sent, ni a comunicar-se. És com que tot això s'ha perdut. No en saben. Pues ho sento per No en vosaltres, saben. Sí. No en saben. És fotut, això. I tan fàcil que és. Mira, jo cada matí vaig a buscar un cafè amb llet per la senyora i un per mi. Pues trobo gent pel carrer. Bon dia, Bon dia. nois. Jo Bon sempre dia. però, Bon dia. Feliu. N'hi ha que no en diuen res. Ah, bueno. Pues no diguis res. No, si en tens més, te'l guardes. Jo sempre soc... Escolta'm, jo sempre soc de les que dic sempre bon dia, perquè m'agrada Clar. dir-ho. A la Barceloneta és una cosa que ho tenim molt, molt agafat, que sempre se saluden, sempre Aquí a pregunten... Vilassar també es fa, eh? No, no. No? Mira, Jo veig que sí. jo venint de casa, Jo veig que Maite, sí. jo venint de casa, i m'he trobat moltes vegades... Pues jo als centres sí ens saludem. Sí, perquè et deuen conèixer de més, però jo fa 34 anys que estic aquí. Què diu? El Feliu em va dient, no tindràs temps, no tindràs temps. Et contractaré, Feliu. Que bo. Exacte, canviem de secció. Sí, Sí, sí. canviem de secció. Millor. Som-hi. Ja ho has dit bé, eh? Deixem-ho estar. Que ja... Vale, doncs anem a la meva secció, Mar. Sí. Vinga, endavant. Doncs jo normalment al nostre programa el que faig és portar alguna secció com per jugar entre tots. Llavors, avui crec que porto algú bastant divertit i és que he portat algunes de les expressions que els joves, on estem la Mar i jo, que avui en dia entre els nostres amics i tot, utilitzem en el dia a dia. Llavors, l'objectiu és que vosaltres heu d'endevinar què vol dir. Molt bé. El seu significat. A veure si endivinem. O intentar-ho, perquè hi ha algunes, per exemple, que són com anglicismes. Sí, exacte. Bueno, i també, si teniu alguna similar que utilitzeu vosaltres, després la podeu dir. Endavant. Sí, exacte. Llavors, anem amb la primera, que és quina sema. Ni Mira, idea. jo us poso un exemple. Posa-la en una frase. Vale, d'acord. Si jo dic, En l'altre context. dia... Sí, us poso un context. L'altre dia hi havia unes onades aquí al passeig marítim de Vilassar de Cal Déu, eren una sema. Que eren molt altes, vol dir. O molt grans. Fortes. Fortes. D'acord, però si canvio de context i no parlem d'onades, si jo us dic, l'altre dia vaig anar a un concert de la Lola Índigo, de la Lola Índigo, i va ser una sema. Que fort. Que va ser molt gran. Sí. Que fort. És que Molt fort. bé, que fort. És dir que fort, sí, sí. És dir, com, va ser superfort, va ser... I aquesta paraula és anglicisme o és inventada? Aquesta paraula és una invenció màxima. És invenció total. O sigui, jo no sé en quin moment es va introduir en el llenguatge nostre que tota l'estona ho escoltaves. Dona igual el context que ho escoltaves. Bueno, perdona, quan arribis a una edat, et passarà igual que tu. Ja ho imagino, ja ho imagino. Quan et parli un fill, diràs, què acabes de dir, nen? Ja ho imagino, segurament. Ja em passa amb cosines petites que tinc. Vale, la següent és fem un pensa. Pensament no pot ser. Bueno, va relacionat, sí. D'acord. Fem un pensament, fem una idea, fem alguna cosa. Una idea, sí. No ben bé. Aviam, va, posa't un exemple, a veure si... Què vols dir que vola? Marxem. Molt bé! Ho han xivat. Ah, no! Ho han xivat. Dic, ostres, la Maite! Ho han Dic, clar, com té nets joves... He flipat, sí. Anava a fer aquesta expressió. Correcte, vol dir marxem ja. Sí, Estàs fem amb un pensa. Estàs amb uns col·legues, Fem un porteu molt de temps en un bar i dius fem un pensa. Bueno, si ho Sí. penses... Bueno, marxar o un pensament. De Sí. marxar. Un pensament, Era exacte. pensament. Doncs ho fem més curt i diem fem un pensa. Fem un Molt bé. pensa. Pensament. Sí. Una manera
de tenir un pensament. Estàs tan acomodat que no... Es quedarà dormint. És un pensament o pensar una manera de expressar-se per fugir, per tornar o per marxar, una cosa així ha de ser. Vosaltres, per exemple, no utilitzeu aquesta expressió de fem un pensament. Sí, i tant. Sí. Jo Bueno, molt, però sí. tots els tres sí. No menjava les paraules. No, diem què pensem fer? Sí. També. Què pensem fer? Sí. Pensem. Això. Sí, què hem de fer, no? Perdona, a la Barceloneta dèiem, fotem al camp? També. Bueno, sí. Sí. Sí, això també es deia molt, sí, fotem al camp. Jo no el deia perquè el meu pare no em deixava, era molt estricte. I la meva àvia encara més que el meu pare. Bueno, perquè representava una mitja parolota, no? Com Sí, una el mica... fotre. fotem. Sí. El fotre era, Sí, era una mala paraula. Sí, era una mala Sí, paraula. no Sí, deia. és que no... Hi havia un capellà aquí que no deia fotre, deia cotem. Cotem. En vez de dir fotem, deia cotem. Cotem. Per no dir fotem. Ah, caram. Cotem. Que No elegant. cotem, no cotem. Sí, Cotem. No, és divertit, és divertit. A partir Què d'ara més? heu de dir fem un pensa. Fem un pensa. Què més? Va, digues. La següent és que... Jaume, no et xivis. Vale. Vale, és l'expressió fer un dospa. Aquest és molt fort. Aquesta és fortíssima. A veure com us expliquem això. Vale. Ho poso en una D'acord. frase? Va, Sí. posa. Vale, imagina't que estic amb la Mar i dic, Mar, avui tenim un dospa que triomfem. Bueno, anar-se'n al llit. No. No. És que, bueno, realment, o sigui, vol dir que dues persones, dos amics, Sí. queden amb altres dues persones per conèixer-se. Una cita doble. Exacte, és una cita és doble. una cita doble. I ho dieu, com ho dieu? Dospa. Un dospa. Sí, Un perquè realment és un dos per dos. Però, perdona, això és el que diu l'Aurora, és menjar-se paraules. Sí. Sí. És Perquè abreviar, som- és és per abreviar. estalviar-se. És per Som una estalviar. generació de mandrosos. Perdona, bueno, és com quan t'envien un mensatge de mòbil, en Sí. comptes de dir què quedem, així, Sí. la K. O sigui, Sí. mengen Jo paraules. això no ho faig, Jo això no ho Oi, faig. em fa una ràbia quan algú t'envia un mensatge de mòbil i veus que la meitat de paraules se les han menjat. Mira, ahir van enviar... Bueno, parla, que No. No, digues. un mensatge de les escritores, que jo vaig amb unes escritores, i parlaven de les comes. La mateixa frase amb una coma no té res. Canvia. Pot variar moltíssim. Canvia una Sí, barbaritat. senyora. Sí, Sí, amb senyora. coma o sense coma. Jo Però vull... en Miguel Delibes té un dels llibres Sí, que ha estat escrit tot ell sense Sense comes. comes. El va fer sense comes. expressament. Expressament. En Miguel Delibes. Sí. Sí. Havia que llegit escriptor. molt. Això em sona. Molt bo. Però Sí, sí, havia fet. va arribar un moment Sense- que es va ofegar, no? No, perquè És el que cada persona posés el seu accent en la seva frase. Bueno, La seva manera. no ho sabia. Llavors, Perquè cadascú posés la coma on creia que havia d'anar. Llavors, cada cosa Perquè el té una significat interpretació canviava. Ah, exacte. Correcte, sí. Però és el que Mira, parlava. una de cosa que diu a la Bíblia, que diem, diuen, Jesús ha ressuscitat. No és aquí, ha ressuscitat. I l'altre diu, Jesús no ha ressuscitat. És la coma que canvies. Ah, val. No ha ressuscitat i l'altre... No, No és aquí. No és aquí, aleshores. sí. Sí. Sí, És bueno. el canvi de coma, canvia Canvia completament la Sí, sí, frase. sí. Són coses aquestes. Ja passa. se sap. I vaig amb l'última, sincerament, Marc, no sé si dir això, perquè... Digues. Vale. Canvia-la, si no. Digues una altra. No, digues una altra. Tinc dos. Digues, que estem curades d'espant. Quina Digues, por, de digues. veritat. Vale. La última és l'expressió MILF. milf. Tu aquesta la saps, Jaume? Oh, Sí. sí, el Jaume sap. Clar, sí. Vale. És molt jove. Milf. Això Milf sí que- acabat amb F? Amb Mira, F. Això ve de l'anglès. El Dani Martín té una cançó, el Dani Martín, sabeu el cantant? Sí, Del el Canto coneixem. del Loco, té una cançó que diu La madre de José me está volviendo loco, me está volviendo loco. Sí. Per posar-vos en context, la madre de José seria una MILF, Ja. perquè l'està tornant boig. És quan a un Té jove, a una- una persona, li agrada una mare. Ah, És carai. l'expressor. No Carai. sabia això. Llavors, de vegades,
algú per fer la broma i tal et diu que la teva mare és una MILF. Home, és molt fort, no? Home, sí. Bueno, no, perquè pot agradar de moltes maneres. No. Bueno, però ja va. És en el pitjor context. Les mares d'avui en dia... Aurora, què vol dir això? Això, sí, què vols dir amb això? Hi ha moltes mares que estan molt bé, Per això. En això coincideixo. Aquest és el problema. I a més que fan moltes coses. Aviam. Bueno, que fan moltes coses en quin aspecte? No, dolent. Per no semblar, per arribar... O sigui, moltes vegades els fa la competència a les filles. Pressió estètica. A part de pressió estètica, parlant en plata és que no estan satisfets amb el que tenen. Llavors han de buscar uns altres camins. Encara que no vagin a res, però que el jove li digui alguna cosa, quina mare que bueno, tens, això. Perdona, això és maco. No? O que potser, no sé. al final, com sempre estan al punt de mira les dones més joves, no? M'imagino que quan et fas gran... Que et diguin alguna cosa és maco. Clar. No sé, a veure, jo ho agraeixo si algú em diu ai, mira, estàs maca avui. Doncs ho agraeixo. Ja sé que no si estic t'ho diuen jove. així. No sóc jove. Sí, no, per exemple, jo, algun col·lega... Mira, m'ho va dir el meu que... net l'altre dia. Ja estàs molt maca. Dic, ai, gràcies, carinyo. No les nenes no em van dir ni piu. I en canvi m'ho va dir el meu net, el que diem de les nenes. Sí. Digues. No, i ja està. Aquesta era l'última paraula. No sé si dir-la o no, però sí. Encara és més forta, l'última? No, ja està. Aquesta era l'última. No, aquesta era forta. No, sí. Llavors, Mar, anem al següent? Un moment, de res, per explicar, ho dic a la següent, no passa res. No, res, que volia que el Feliu ens expliqués què és per ell fer cantonades. És veritat. No, cantonada. No. Bueno, era el que es passava abans, que feien cantonada algunes senyoretes. De mal vivir. No de mal vivir, no. Jo discrepo totalment. Però, sí? Però a vegades ho feien. A la Barceloneta això no ha existit mai. Bueno, però... Què diu de la Barceloneta? Un moment. Parlo de fer cantonades. Jo amb el meu marit, quan el meu pare va dir aquí no puja ningú a escalfar cadires fins que no tinguis 18 anys. Feien cantonades. Llavors estàvem a la cantonada. I a la cantonada només parlàvem. Bueno, Aurora, però en general fer cantonades a la nostra època, poder tu... No, allà és que la Barceloneta... Bueno, deixem la Barceloneta, parlem en general. No, perquè, escolta'm, el context d'on vius també arriba. I jo sempre he pensat que allà hi ha moltes senyores de la vida, però no hi ha ningú que ho faci a casa. Com els lladres, n'està ple de lladres. Perdona, no parlem de la casa. No. Bueno. Però és que aviam, Maite, fer cantonades és noies, que està la sintonia final sonant. Ha passat volant. No, fer cantonades és una senyora Resum que s'hi ràpid. dedica. Llavors, fer cantonades, així, resumidament, segons el Feliu, era quan t'embolicaves de nit amb alguna noia... I això era fer cantonades. Sí, senyor. I estaven estaven a la porta d'uns puestos d'aquests, al barri xino, caramba, Feliu, el barri xino... Això ja era un altre assumpte. Bueno, però ja era una altra cosa, Em sembla que estem aquí barrejant conceptes. No. Però, quan ets promès o així, a casa de la promesa encara no hi entraves, doncs on estaves al carrer, a la cantonada al costat. I què es feia a la cantonada? Que dolent, el Feliu. De tot. El que es podia. Aquí està la cosa. Doncs res, hem de despedir ja. Sí, perquè això ja s'acaba, Haurem de repetir. Jo sincerament tinc ganes de repetir. Hi haurà d'haver una segona part. Segona part, 100%. Llavors, moltíssimes gràcies per avui acompanyar-nos aquesta tarda. Igualment. I res, Mar, ens despedim de Nostra Gent, ens veiem la setmana vinent. Exacte. Amb més i millor, com sempre. I amb més convidats. Així que adeu. Però digue-li amb l'idioma que parleu ara. Això no és lo normal.